A continuació, 180 segons, el programa de debat de Ràdio Ciutat de Tarragona. Hola, bona tarda. Benvinguts a 180 segons. Avui anirem de dret a parlar sobre els resultats de les eleccions del passat 10 de novembre. Bé, què tal, Robert? Bé, Òscar, però primer parlarem, si no et sap greu, parlarem d'un tema, calent, en aquest cas d'avui mateix, en el que hi ha hagut una convocatòria de 167 alumnes en el que demanen una prova única, en aquest cas a la URB. Això ha portat com molta controvèrsia, perquè notablement és una quantitat mínima respecte a la resta d'alumnes, i en aquest cas m'agradaria parlar una estona d'aquest tema. Som-hi, doncs. Estem parlant del que és el tema candent a la ciutat de Tarragona, que és la polèmica per la convocatòria única a la URB. Això el que afecta sobretot és els estudiants, que en el seu dret i en el seu deure han de complir amb la normativa, i si se'ls permet una convocatòria única perquè hi ha una circumstància social i política al país, jo crec que s'ha de defensar primer que totes les minories i intentar que tothom tingui els seus drets garantits. Bé, en castellà hi hauria un refrán que resumeix molt aquesta circumstància, no? Que és tanto ruido para tan pocas nueces, no? La veritat és que al final el resum amb aquests 30 segons que tinc per iniciar seria 160 de 13.000, no? Al final, i quasi tots, la gran majoria, en aquest cas, amb un sector molt, molt, molt limitat. No? Jo crec que no haurien d'haver fet tant soroll per realment al final el que s'ha demanat. Bueno, inicialment podem partir de l'arrel, no? De l'arrel del problema. L'arrel del problema jo crec que és la llei educativa, és una llei que pretén doncs, equiparar-se a la resta d'Europa i ens ha anat afectant fins al dia d'avui. No? O sigui, que tinguem ESO, que tinguem batxillerat i que això arribi la gent doncs, amb una preparació X a les universitats, dona peu a que després doncs, tinguem una sèrie de comportaments, una sèrie de maneres de fer. El que sí que és rellevant és que amb aquest Pla Bolonya el que ens trobem a les universitats i sobretot als instituts és doncs, que la gent jove doncs, veu d'alguna manera que el seu futur, doncs, per molt que estudiïn, doncs, està ple de dificultats. I aquestes dificultats s'integren també en els plans d'estudi. Si mirem directament el que passa a la URB, doncs, veiem gent emprenyada per al sistema i per a la vegada doncs, una reivindicació social i política que està al carrer. Bé, és clar que la universitat, la joventut, són 6.000 en aquest cas de gent en el que hem volgut, en aquest cas, quan tots hem sigut estudiants, hem volgut imposar les nostres idees i hem volgut d'alguna manera tenir un ressò. Tots hem anat a manifestacions, tots hem reclamat, tots hem fet en aquestes reivindicacions segurament, però el que sí que és ben cert és que la URB jo crec que li ha costat molts anys tenir un prestigi i en aquest cas aquest prestigi jo crec que ara a dia d'avui no només el té sinó que el té molt sobrepassat. No? La veritat és que ja va començar malament amb una exigència per part dels estudiants a través de la rectora, de la senyora María José Figueras, en el qual va ser del tot desagradable, no? La veritat és que aquella imposició de que en aquest cas fessin una vaga va ser del tot inacceptable. I curiosament tota aquesta mateixa gent és la que ara ha fet aquesta sol·licitud de convocatòria única i al final realment són una quantitat tan sumament mínima que realment seria per pensar-s'ho. Bé, ningú obliga a ningú a fer el que denominem de convocatòria única. O sigui, no és que tots els alumnes estiguin obligats a fer la convocatòria única, és que n'hi ha alguns que trien pel moment social, pel moment polític, i perquè la circumstància ha obligat a faltar unes classes per una vaga convocada no només pels estudiants, sinó per altres ensos del país, a tindrà doncs, menys oportunitats d'anar a classe i això doncs, provoca que fer l'avaluació continuada sigui una gran dificultat per a una sèrie de persones. Si són moltes o poques, jo trobo que no és rellevant. El que és rellevant és que qualsevol d'ells pugui triar una cosa o l'altra. I com que s'ha triat d'aquesta manera, qui tingui dret a fer-ho en una convocatòria única doncs, no garanteix res més que el seu dret a poder fer l'examen. El prestigi no es perd per una vaga. El prestigi
pot perdre per no realitzar bé formacions. Bueno, lo que es perd d'alguna manera és a vegades la realitat, no? O sigui, dir que no té importància el nombre de gent que ha demanat realment aquesta sol·licitud, home, 167 després de, en aquest cas, i que avui sigui importada dels mitjans de comunicació, home, em sembla bastant... no ho sé, atrevit no, seria el següent, no? Vull dir, jo crec que 167 és ridícul la comparació amb tota la resta d'alumnes. La vaga, està clar que tots hem fet vaga. Jo recordo la meva època d'estudiant, crec que vam fer vaga, i mai se'ns havia passat per la ment demanar només un examen únic i no només que no es fessin exàmens. Sí que es va provar que, indubtablement, durant la vaga no es fessin exàmens, però en cap moment es va plantejar una altra opció. Que ara es plantegi, jo crec que al final no deixa de ser un desprestigi, torno a repetir, no només per la URB, sinó segurament per aquests anys acadèmics que aquests estudiants estiguin plantejant. Segurament això serà així, i això el temps ens donarà on es trobarà la raó. Molt bé, per concloure, jo el que crec és que garantir drets, hauríem de garantir els drets de tindre una educació pública i en prou de l'excel·lència, ja sigui en un terme de primària, de secundària, o en aquest cas de la universitat. Això és el que hem de garantir, que tothom tingui la possibilitat de formar-se a través de les eines que es postulin des del país. I l'altra és que ningú està obligat a fer el que s'anomena convocatòria única. Bé, el garantiment d'una educació pública i de molta qualitat, la veritat és que no ve... en aquest cas amb una convocatòria, no, perdona, amb una sol·licitud de convocatòria única per part de la URB. Jo crec que la circumstància que s'està donant està fora de tot context real. La veritat és que possiblement que fessin vaga els estudiants, jo crec que no és normal, sinó que a sobre em sembla el més habitual i just, però sí que és cert que al final s'han d'atendre també les seves conseqüències. Molt bé, Robert, doncs, havent analitzat el primer tema, què et sembla si parlem de les eleccions de Tarragona del passat diumenge? Què en penses? Bé, els resultats, la veritat, és que han sigut una mica sorprenents, no? La veritat és que cada cop ens escurem més a les totes dues bandes, tant el de l'esquerra com la dreta. La veritat és que aquí a Tarragona els resultats, possiblement, de dos diputats per les dues forces, Esquerra Republicana i Partit Socialista, i un per part del PDeCAT i un altre per Comú Podem, al final ens deixa una mica, bueno, doncs amb una situació segurament neutra, però que realment no ha sigut i sí a la resta del territori. Jo començaré dient que, com diria Joan Laporta, estem tricontents. A Tarragona estem tricontents pel fet de que, doncs, veure el mirall amb el qual un es pot reflexar, doncs, dona peu a pensar, doncs, que la gent que vivim en el nostre territori, en la nostra ciutat, doncs, ha votat conseqüentment amb el que pensem la majoria, i la majoria estem pensant, doncs, que és un orgull ser tarragoní i que a dia d'avui hem deixat els trifachitos fora del que és la representació. Bé, l'anàlisi de les eleccions de Tarragona, el que ens denota és que és veritat que hi ha tres partits que a la resta d'Espanya han tret bons resultats, bueno, un no en aquest cas, que han sigut Ciutadans, i els altres dos, tant han sigut Vox com el PP, realment a Tarragona el seu reflexe no ha sigut aquest. És veritat que després, quan agafes les demarcacions i persones, continua sent important la zona de barris per un recolzament al Partit Socialista, i en aquest cas la zona de Llevant i la zona del centre per un recolzament amb Esquerra Republicana. La veritat és que això no deixa de ser un símil amb el que van passar a les eleccions del maig a les municipals. La veritat és que, com un reflexe, dir que poc ha canviat, i sí que és veritat que si traslladàvem aquests resultats als municipals, hi havia molt poca diferència possiblement d'un regidor o amb un o un altre vall. Això significa que Tarragona, la seva votació és molt estable, i l'únic que sí que hi ha hagut ha sigut que aquesta fuita possiblement de gent que també té el seu valor a la dreta sí que ha sigut més variable. En termes de ciutat, jo reconec, doncs, que hi ha, doncs, un reflexe del que ja es va parlar amb les municipals, no? Hi ha un fil conductor entre un costat i un altre del que és a l'hemicicle, no? O sigui, els de les dretes, els de l'esquerra es reparteixen més o menys. El que sí que veiem, doncs, que en l'eix nacional, doncs, independentistes unionistes, doncs, realment el qui ha guanyat força a la Costa Daurada, al Camp de Tarragona i a la ciutat de Tarragona, doncs, són els independentistes. Per què? Perquè han mantingut i han reforçat aquella força que va esdevindre de les anteriors eleccions.
a nivell estatal sí que cal esmentar doncs, les dues Espanyes, no? Veure un mapa en el qual els colors continuen sent uns colors, diguéssim, homogenis a la resta del que és la península, però que a territoris com Euskadi i Catalunya són molt, molt diferents, parlant de que necessitem parlar, necessitem seure i explicar-nos qui som cadascú i si realment creiem en això del federalisme o creiem en les llibertats o drets que tenen els pobles. No? Bueno, jo crec que això no va de llibertats, això va d'anàlisis d'eleccions, bueno. I la veritat és que el prisma per el que es mira és curiós el com, en aquest cas, en funció d'on fiquem en Comú Podem, veiem que en aquest cas l'independentisme ha baixat doncs, amb un 45%, i en aquest cas l'unionisme, com tu dius, no? S'ha quedat amb un altre 45% i aquest 10% en aquest cas és en Comú Podem. Està clar que el poble indubtablement en aquestes eleccions ha votat més amb una clau d'a favor o completament en contra, i això és el que estem portant a dia d'avui, el que estem portant les eleccions, o el que estem portant cada cop que ens anem és a extremalitzar molt més aquest tipus de vot, no? A mi em sembla molt, molt penós, ho dic en sèrio, al final no estem votant a la gent per unes ideologies ni per un, sinó al final és per fer mal al contrari o al rival, no? A mi em sembla penós, però bueno, és a lo que estem acostumats amb els darrers temps a fer. Dues coses en relació al que parles, no? Si ens citem simplement amb el tema de les eleccions, tornar-nos a qüestionar si el Senat és una cambra realment de representació, no? Si la província de Tarragona representa les necessitats de la ciutadania o simplement col·loquem allà persones que bonament fan el que poden però que no fan el que haurien de fer com és en altres països com pot ser Estats Units o el nord d'Europa, on realment hi ha una representació i tu li pots dir al teu candidat, escolta'm, mou el tercer fil, mou doncs la necessitat d'ampliar el port perquè és una necessitat del meu territori i ho vull així, no? O amplia doncs, qualsevol de les carreteres que encara no estan desenvolupades. Això per un costat. L'altre, la revolució dels miralls. O sigui, hem passat de la revolució dels somriures a la revolució dels miralls. Ara ens mirem al mirall i veiem realment qui hi ha a l'altre costat. I a vegades et veus i t'agrades i a vegades et veus i no t'agrades. I resulta que si mirem a segons quines parts del territori espanyol, doncs no ens agrada el que veiem, no? Veiem que l'extrema dreta ha pujat moltíssim i això no és una cosa que ens agradi. Bé, com resum a lo que manifestaves jo, sempre et donaré la raó amb el tema del Senat. Indubtablement no sé realment quin és el seu argument, i en aquest cas perquè realment tots els partits es diu, però al final després no es resol, no? La veritat és que m'agradaria que les eleccions aquestes tornéssim a votar d'aquí 4 anys i m'agradaria d'alguna manera que arribessin amb un pacte, sigui el que sigui, però notablement que arribin i que al final governin, que és per lo que han de fer. Bueno, com a resultats i en opinió pròpia, Tarragona estem millor que mai. Per mi és el titular, Tarragona estem millor que mai, perquè el que veiem i el que representem amb els vots que emetem, doncs és una societat plural, però que d'alguna manera tira fora doncs, aquests partits, diguéssim, d'extrems, no? I que a més doncs, busquen la xenofòbia i altres coses que no ens agraden com a ciutadans. Has escoltat un programa de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat.